Hola, gent! Pares, mares, iaios, iaies, jovenets, mosses, pardalets i floretes. Hola, magazimers! Però, Guillem, què Carnestoltesia va passar? Per què vas disfressat d'esquimal? Esquimal? Que no t'enteres, que ja està així la primavera, amb els seus colors, la caloreta, les flors, Ai, la primavera, que la sang caltera! els passejos per la platja, Dins capçalera! els pardalets que canten, la mona de Pasqua, el cachirulo... Escolta, Estela, tu t'has assabentat del que ha passat a l'escola Pare Català? Què hi ha passat? Millor que es passe Arnau i us ho conte. Avant, Arnau! Hola a tots i a totes. A veure, bonico, conta'n. Resulta que en una classe de primer d'infantil hi han hagut alguns canvis. Però quin tipus de canvi? Per a informar-nos bé, hem eixit al carrer a preguntar-li a la gent a veure què pensa sobre este tema. Dins vídeo! Estem així al Col·legi Públic Pare Català. És que ha passat una cosa que no me'n recordo què era. Vosaltres sabeu què era? Mira, algunes classes que eren en valencià s'han passat al castellà i és un lío, jo no ho entenc, que anem a entrevistar una persona i ens ho explique. ¿Sabías lo que está pasando en primer de infantil? Sí, sí que ho sé, sí. ¿Y qué estás pasando? Que Conselleria ha suprimit una línia en valencià. Fins ara teníem 2 grups en castellà i un en valencià. I des de l'any passat es va decidir que hi hagueren 3 grups en valencià. Els pares que no volien aquesta opció doncs van buscar unes altres i ens van matricular ja sabent que els 3 grups anaven a ser en valencià. Ara, a aquestes altures de març, un dels grups se transforma en castellà. La opinión de 2 familias minoritarias quieren estar por encima de 71 familias. Què passa? Que ara, en el mes de març, se veuen obligats a canviar tal vegada la seva mestra, tal vegada els seus amiguets i tal vegada la seva classe. No tenen per què imposar una línia en castellà que els pares i mares no han decidit. No s'està respectant la llengua i la cultura. Els nostres fills i les nostres filles no tenen culpa de res, de tot este procés. Estela, avui la secció del Miss Maclet estem de celebració. Ah, sí, que celebrem! L'Associació de Veïns de Benimaclet complix 40 anys. Mare meua, 40 ja? Doncs sí, que passe Marina i ens explique millor. Avant, Marina! Hola, Toto! Hola, Marina! Què tal vas, bonica? Molt bé, com sabeu, el passat 8 de març es va celebrar el Dia de la Dona. Sí, que per cert, el magazín ha fet un vídeo en homenatge molt especial. Sí? I si entreu a www.magazine.com ho trobareu. Aleshores, en el nostre reportatge d'avui hem ajuntat la celebració del 40 aniversari de l'Associació de Veïns amb el Dia de la Dona. I això és el que ha eixit. This vídeo! L'altre dia es va fer una xerrada que es dia Les dones des de sempre del moviment veïnal. De què es va parlar? Es va parlar de com les dones hem estat sempre en les associacions de veïns. ¿Quines coses demanen a la Junta? Tot el que els veïns i les veïnes de Benimaclet necessiten o volen. La línia en valencià que han llevat en el Pare Català, que s'obriga el nou ambulatori, que està tancat des de fa molt de temps, i sobretot el que estem fent, m'imagino que ho sabeu, és el cultiu dels horts urbans. I per què està formada l'associació de veïns i de veïns? Està formada per dones i homes del barri. Paga una quota molt xicoteta, 20 euros a l'any, més o menys, i després se fan eleccions i es formen les juntes directives per qui vulgui estar
pot estar en l'associació. Per què les dones tenen un paper imprescindible a la Junta? Les dones, quan se muntaren les associacions de veïns, com que no treballaven fora de casa, perquè això ja fa més de 40 anys, les dones eren les que estaven més al barri, les que coneixien com estaven els carrers, on faltaven els semàfors, com estaven les escoles, si hi havia jardins, com estava el mercat. Aleshores, les dones són les que coneixien millor que els homes del barri perquè són les que estaven tot el dia al carrer. Ja ho sé, és que ho fas genial, veritat? Sí. Para un moment, que encara no hem acabat. És veritat, tinc una idea. Mar. Hola, guapos i guapes. Benvinguda, Mar. Moltes gràcies, Guillem. Mar, que t'he cridat perquè com sé que tu eres músic i que has anat avui a presentar al CIM i que a mi m'agrada molt cantar, podries dir què opines? No, ara no cal. Després això, ara Mar ha de presentar la seva secció. Esta setmana ens hem ficat dins del Centre Instructiu Musical per a entrevistar a Alejandro Puchades, el director de l'orquestra del CIM. Escolteu! Penseu que si jo vaig ahir i me fa una entrevista, jo podria ingressar en el CIM per a que tot el món escoltava la meua preciosa veu. Ai, mare. Dins vídeo! Estem així en Àlex Puchades, el director de l'orquestra del CIM de Benimaclet, que va dirigir el concert del Dia de la Dona. Per què vau decidir tocar en el concert? Perquè l'orquestra està fonamentalment formada per dones i són gent que està disposada a manifestar-se per la vesprada, no sé si sabeu que hi ha una manifestació molt important, i digueren, a banda com som músics, per què no fem un concert per aquest motiu? Hem llegit que en l'orquestra hi ha més majoria de dones que d'homes. Saps per què? Pues no n'hi ha un per què realment, perquè això està obert a tant a homes com a dones, però diuen els estudis que en teoria les dones tenen més sensibilitat per a la música. Quin és l'instrument que més t'agrada com sona? I s'ha preguntat molt complicada. Cada instrument té el seu moment. Quins plans tens per a l'orquestra? Pues ara mateix tenim un concert ja quasi tancat en la Unió de Llíria, que serà el proper 12 d'abril. A final de curs farem una sarsuela i ja estem organitzant el proper curs en actuacions en l'Ateneu Mercantil, el Palau de la Música, coses que van així. Te voy a suspender. Què ha de fer la gent per a apuntar-se a l'orquestra? Pues té que vindre a parlar amb nosaltres i fer una xicoteta prova de nivell, que tot el món la passa perquè és molt bàsica, i després estar disposat a vindre a assajar 2 vegades per setmana i realitzar les concerts, activitats i estudiar un poquet els papers en casa. Ale, guapos i guapes, heu tornat a encertar la foto. Felicitats als encertants. I ara passem la foto d'avui. Si sabeu on s'ha fet aquesta foto, comenteu-la ràpidament al Facebook del magazín. Al pròxim programa direm qui l'ha encertat. Aleshores, habitants d'un planeta anomenat Terra, ens veurem al pròxim programa. Vídeos del barri, envieu-nos tot el que vos agrade i entreu en la pàgina, compartiu i viviu!